L'Estapera en versió jazzística és la sintonia del 39è Festival de Jazz que se celebra de l'11 al 29 de març, 19 dies on Terrassa tindrà aquesta banda sonora. El cartell és una il·lustració del terrassenc Conrad Rosset i el programa compta amb 70 concerts i activitats en 27 espais i 280 músics entre noms internacionals i figures consagrades i emergents de casa nostra. Entre ells, Ignasi Terrassa Trio, amb Pure Omgin, Luna Cohen, Trudy Lynn i Abisae Cohen amb Big Vicious. Perquè un dels, jo diria, dels grans atractius d'aquest festival és la voluntat de descoberta, no? Està molt bé respectar i programar el que agrada i el que es coneix, però pensem que és imprescindible donar a conèixer tot allò que està a l'escena i que altres festivals poder no ho recullen i que nosaltres ho volem fer, no? El certamen combinarà els concerts al club i propostes més populars. A les places Vella i Catalunya, al Parc de Vallparadís, on el dia 22 se celebra el Picnic Jazz, hi ha poblacions veïnes. El Centre Cultural no acollirà cap activitat aquest any. A canvi, el certamen guanya dos nous espais, les biblioteques, la BD3 i la Central i el Parc dels Catalans. Per donar més relleu internacional, s'han programat coproduccions amb altres països europeus com Holanda i Polònia. El Premi Jazz Terrassman és per a Jordi Rossi, vibràfon i bateria. També s'ha anunciat un nou marc de finançament estable acordat entre la Generalitat i l'Ajuntament. Entre altres coses, un dels temes que hem parlat i que era un punt d'ordre del dia era el Festival de Jazz, un festival que projecta la ciutat, que és un esdeveniment de referència a nivell de país i que el que hem demanat també en el govern de la Generalitat, i així ho hem acordat avui en el marc d'aquesta reunió, és garantir conjuntament l'Ajuntament i la Generalitat un marc estable de finançament de present i de futur pel festival. Jo crec que també aquesta era una demanda del Club de Jazz d'Amics de les Arts, i per tant jo crec que esperem veure aviat els resultats. 257.000 euros és el pressupost del certamen, un 6% més que l'any passat.